allà no ho he vist en ple i fa una mica de respecte. Com heu pogut sentir, doncs la candidatura de la CUP és bastant heterogènia, és eminentment jove però també hi ha gent de diverses edats. El projecte de la CUP és un projecte col·lectiu, en el sentit de que la feina sempre es fa col·lectivament, però també perquè és un projecte sobretot d'il·lusió compartida i col·lectiva. I per això ens fa molta il·lusió que siguem tanta gent al moment de presentar la llista. La idea de crear una CUP a Figueres va néixer d'un grup de gent que feia política des de fora de l'Ajuntament, en entitats, que volia treballar per una ciutat millor i es trobava constantment en què l'Ajuntament, en lloc d'ajudar, posava totes les traves possibles. Aquesta gent va fer seva una frase que va dir Joan Fuster, que deia que tota la política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. I vam decidir que l'única manera de col·laborar per millorar la ciutat era també posar un peu dintre de l'Ajuntament. Aquest procés que vam portar a un grup de persones va tenir un punt d'inflexió molt important, ara fa 4 anys, la nit del 27 de maig de 2007. Aquella nit la majoria de vosaltres, suposo, estàveu pendents de qui seria el nou alcalde de Figueres. Però mentre amb un ull anàvem seguint els resultats de Figueres, amb un altre, a les diferents televisions anàvem seguint què passava a altres ciutats. I anàvem veient com els presentadors de les televisions es quedaven sorpresos quan apareixien uns formatgets grocs de la CUP, doncs un a Mataró, 2 a Sant Celoni, 2 a Berga, 2 a Vic, 2 a Vilafranca, una a Vilanova, i més a prop una a Celrà i aquí al costat una a Viladamat. D'on surt tot aquest moviment? Per què cap gran analista polític no havia previst això? Les CUP van néixer fa molts anys, van néixer al final de la dictadura en diferents municipis on la gent que havia estat participant en l'Assemblea de Catalunya no va voler lluitar, no va voler entrar en el joc de les poltrones i dels sous i van decidir no participar dels partits polítics que existien i fer una candidatura unitària de tota la gent que no estava contenta amb el procés de transició a la seva ciutat. Des d'un principi, la seva manera de treballar era molt diferent del que feien tots els partits polítics. Per un costat, perquè tot i estar dintre de l'Ajuntament, en cap moment no s'oblidava que qui fa gran una ciutat és la gent que hi treballa dia a dia, des de les entitats, des dels moviments veïnals, des dels clubs esportius, i per altra banda perquè sempre fugien de la professionalització. En cap moment entraven en el que us deia dels jocs de sous i de poltrones. En cap moment ningú no cobrava ni un duro. I això els donava total llibertat per, en lloc d'haver de parlar sobre càrrecs i despatxos, poder parlar sobre polítiques i propostes. I feia que en cap moment no estiguessin en deute en cap grup de pressió. Ara, quan és més evident que mai que la transició es va tancar en fals, des de la CUP ens proclamem hereus i relleu generacional d'aquella gent que no va poder fer-ho en aquell moment i ens comprometem en treballar per una ruptura democràtica amb Espanya. Aquest grup de figuerencs i figuerenques, doncs, que aquella nit miraven l'evolució de la CUP als diferents municipis, van decidir fer un pas endavant i també a Figueres caminar per obrir l'Ajuntament a la població, tant per facilitar la informació oficial com perquè les propostes de les entitats tinguessin un ressò dintre de l'Ajuntament. En aquests 4 anys el grup ha anat creixent, cada cop hem sigut més. I a cada cruïlla que ens hem trobat, la CUP s'ha posicionat al costat dels més febles i en contra dels poders econòmics i dels polítics. Quan prop de 7.000 figuerencs van signar reclamant un referèndum sobre l'estació del tren i l'Ajuntament va fer el sord. Quan l'Ajuntament va cedir terrenys per una escola privada d'èlit o quan va donar suport a la creació d'un museu militar en el castell. Quan les entitats es van organitzar i van muntar un referèndum per la independència o quan s'han malbaratat més de 7 milions d'euros en detalls i s'ha retallat en polítiques socials i en personal. Sempre al costat de la transparència i en contra dels caciquismes i els tractes de favor. Mentrestant, els partits polítics a l'Ajuntament feien el ridícul barallant-se per veure qui feia d'escolanet de Sant Vila. Des de la CUP deixem clar des d'ara que si ens presentem no és per tornar-lo a fer alcalde de Figueres. Som l'única opció política que presenta una alternativa real
el seu projecte de ciutat basat en el malbaratament i en els tractes de favor. Perquè som els únics que no hi hem pactat ni hi pactarem. No ens presentem per això. La CUP es presenta per aconseguir la desmilitarització del castell de Sant Ferran i que deixi de dependre de Madrid, per mantenir l'estació al centre i aconseguir la gratuïtat de l'autopista, per acabar amb la incongruència de tenir una ciutat plena de pisos buits i amb un munt de famílies que no tenen pis on viure, per assegurar-nos que es tira endavant la xarxa d'horts urbans i que es fa amb el consens de tots els veïns, per potenciar la formació com a única eina possible perquè la gent surti de l'atur, per rebaixar sous de polítics i de càrrecs de confiança i acabar amb el malbaratament que es porta a terme a l'Ajuntament. Ens presentem, en resum, per una ciutat més justa. Som conscients que no ho podem fer nosaltres sols. Contem amb tots i cadascun de vosaltres perquè poseu el vostre granet de sorra en aquest camí. Sabem que no ens defraudareu. Moltes gràcies. Una vegada més, moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies a tothom que ha col·laborat en aquest acte, en tots els actes que estem fent en el vídeo, i si ara voleu pujar a la terrassa de dalt, doncs farem una mica de pica-pica.